Si et dec 13 euros, ja ho trobarem. Segueixo fent les introduccions amb notes de veu de WhatsApp, ja que em van dir que l'últim programa va anar tan bé que no calia que tornés. Avui parlarem d'èpoques passades, de comparacions, d'aquells macarrons amb salsa de pot de tomata que ens fèiem els primers anys universitaris, de pizzas i de cuines cremades quan intentàvem fer una carbonara. També parlarem d'evolució, d'allò que cuinem ara, peus de porc guisats amb naps, que per cert és la meva especialitat, així com d'elaborats arrossos i fideuàs del nostre tertulià al pebre roig. La cuina evoluciona des dels 18 fins als quasi 30 que tenim. Avui parlarem de les evolucions gastronòmiques dels nostres tertulians habituals. Avui els ja ho trobarem, cuina als 18 i cuina als 30. Comencem. Peus de porc en Sam brutal. Sí, parlem-ne. En Sam... Està malament dir-ho ara perquè no es pot defensar, però en Sam n'ha cuinat uns peus de porc, però la seva vida, impossible. Però és que ni el peu, ni el cap, ni l'orella, ni... Com a molt més a prop de tot això és que ell és un porc, poder. I té els peus de porc, també. Sí, exacte, és un paral·lelisme. Hola Marc, hola Arnau, com esteu? Què tal? Bé. Marc, una birra i mitja ja és el teu límit, eh? Sí, estic borratxo, Una mica. Una i mitja ja es tanquen les persianes, eh? Sí, no m'emportaràs més, després? I tant, després. Espera, si vols que vagi ara? No. Va, com vulguis, quan estigui parlant jo. Exacte, o sigui, sempre. Home, depèn de com tens temps d'anar, tornar, de fer moltes coses, eh? Pots anar a comprar, pots anar a córrer... Sí. És un tema interessant, aquest que tenim avui sobre la taula, i si us sembla bé, com que en Sam el que ha dit és cert, l'últim podcast va anar molt bé, segurament topo en audiència. Jordi Wild espanta't, eh? Jordi Wild està patint. I res, el tema que ha proposat, que ha comentat en Sam és bastant interessant. En el meu cas m'agrada fer de presentador perquè no tinc gaire res a dir, jo cuino igual ara que quan en tenia 18, més o menys, amb una mica menys de salsa de tomata, aquest és el meu canvi. Perquè si voleu comencem per aquí. Hi ha una cosa però que cuinar als 18 als 30 que també potser té a veure amb el canvi de gustos. Dels 18 als 30, no? Vull dir que no només la cuina que et fas tu, sinó la que ingereixes, la que reps, Creus de veritat que és tema gustos? Home, sí que van canviant, no? O sigui, sí, evidentment, sí, canvien, però jo ho associo més a 18 anys, no vull perdre ni 2 minuts cuinant i menjo el primer que trobo. Sí, però amb 18 anys quan vas a un restaurant demanes unes coses i amb 30 en demanes unes altres, que també ho dic per obrir una mica més el rang, no? Per tant, cuinar millor que en teoria dels 18 als 28, 30, cuines una mica millor, no és només per la mandra, per la falta de temps, etc. Tu, Marc, dius que també és pels canvis de gustos. Sí, home, està clar que sí. I això, per exemple, jo ho associo també més amb el poder adquisitiu que tens. Tu creus que amb 18 anys, si tinguessis un sou de 2.000 euros vivint a casa dels papes, no et fotries un... Molt bé, gràcies. No et fotries... Que pensava que era un efecte, tu, que havia posat ell. Dami, molt bé, aquest efecte. L'he sentit aquí dins, saps? Sí, ha començat per un costat i ha passat per l'altre. Temporada 2 posarem efectes. Exacte, molt bé. Cinemes i Max. Exacte. Doncs el que comentava, tema poder adquisitiu, si tu tens un bon sou amb 18 anys, jo crec que una pizza no te la cardes cada dia, te'n vas a fotre unes gambes, un tiberi de lo que sigui, no? Perquè la primera pregunta important i per situar una mica els oients, us agrada cuinar? Responc jo i és negatiu absolut. No t'agrada gens? Odio cuinar, no m'agrada gens, i he de dir que aquí a casa, on te visc, normalment qui cuina sóc jo, però... Vale, perquè a la teva parella li agrada menys. Poder no és que li agradi menys que jo, segurament anem allà mateix, però com que sóc mestre i treballo molt, et toca fer-ho tu. Em toca fer-ho a mi. Vale. I ella, com que treballa a la privada i treballa molt poc, perquè aquí qui porta el sou són els mestres que treballem molt, vale. Doncs em toca fer-ho a mi per seguir treballant i per demostrar que els homes també treballem a casa. Perfecte. Marc, a tu t'agrada cuinar? Sí, i ho faig menys ara, per gust, diguéssim, a casa, perquè clar, quan converteixes una cosa que t'agrada en una cosa que t'hi dediques com a nivell professional... Vale, per qui no ho sàpiga. Separes. Ara em guanyo la vida cuinant, tot i que em costa reconèixer-me com a cuiner. Sí? Sí. Hi ha síndrome de l'impostor encara? Sí, total, però amb moltes coses a la vida, a mi em passa. Bé, a mi em passa amb un 90% de coses, però en el teu cas, amb tu, sí, et passa? Clar, hi ha el tema aquest de... Per exemple, tu podries dir, soc escriptor, però et guanyes la vida sent amb l'escriptura? No, llavors, ho ets o no?
Sí, llavors jo automàticament, si em guanyo la vida cuinant, significa que sóc cuiner, no? Vull dir... Depèn de si guanyes la vida fent una cosa o no. Professionalment estem parlant que ets cuiner. Clar, què dona el títol d'ofici? Que t'hi puguis guanyar la vida o que tu t'hi sentis com a tal? Clar, és que has dit el tema dels escriptors, això és un tema delicat. Perquè pots fer 10 novel·les que siguin l'hòstia i no guanyar-t'hi la vida i no vendre un llibre. Com podria haver dit una altra cosa, em refereixo. Clar, i pot ser fuster, i pot ser que facis de fuster o facis superbé, però que sigui un hobby. Clar, no ets fuster després. El nen rata que es vicia a jugar al Call of Duty així és un gamer o no? Sí, en el seu cap sí. Encara que no s'hi guanya la vida. En el seu cap sí. Jo penso, si t'hi guanyes la vida, automàticament acabes sent el teu hobby o l'activitat que desenvolupes acaba donant nom al teu ofici. Però a la inversa pot ser que sí, pot ser que no. Quan fa que cuines per altra gent, el Pebre Roig? Van començar com més d'això en 21 o 22, sí. Ostres, per tant em fa 6-7. Sí, però esclar, he fet altres coses mentrestant, ho he anat compaginant, etc. No, ja ho sé, però tota una evolució. Em refereixo que jo crec que ha passat molt de temps com perquè encara tinguis el síndrome aquest de l'impostor. Clar, perquè he anat fent altres coses, tampoc tenia clar que m'acabés dedicant a això. Com a mínim en el grau d'intensitat i de... Sí, que m'hi dedico ara. Creus que és és el teu objectiu final de la... No ho sé, no ho crec. Crec que potser m'agradaria provar altres coses i fer d'altres, però ara estic content. O sigui, ara tinc ganes d'exprimir això com una fregona, vull dir, a tope, sí. S'està convertint en una entrevista? Sí, no? És que m'ha semblat molt interessant. A mi també. Et sembla que et fem una entrevista? No, però vull que parlem de moltes coses. Podem fer toma i daca, no? Vull dir, última pregunta. Feu el que vulgueu amb mi. Jo, en aquest podcast, el meu únic rockstar. Ara, si voleu fer entrevista, em sembla bé. Jo no em poso en la línia editorial. Si ara toca entrevista de Marc Omerma, endavant. De fet, amb els capítols que hem fet, crec que ja toca dir que arribes sense dir res, xerres una estona... I me'n vaig sense dir res, també. Al WhatsApp responc si m'etiqueteu perquè veig la roba. Si no... No, és així, la meva ho sento a tothom. És aquest el teu paper. Avui he conegut en Damià, de fet, que imagina't, saps? Ei, Damià, què tal? L'he portat en cotxe. Però l'has passat a buscar, per tant, això ja suma molts de punts. No, una cosa que volia preguntar, que potser us sembla una pregunta estranya, és, i relacionada amb això, us agrada més cuinar a altra gent que cuinar només per vosaltres, per exemple? Sí. Si us hi poseu una mica bé a cuinar és perquè cuineu per altra gent? Sí, això 100%, És que amb això hi he pensat bastant. Quan cuino sol a casa ja faig coses que m'agraden i que em satisfan a mi, saps? Vull dir, perquè d'una manera coses tendint sempre senzilles i tot plegat per sortir del pas, o sigui, el pur acte de nutrir-me per no morir-me de gana, saps? Algun dia més elaborat, d'altres dies menys, però quan cuines en sèrio és quan cuines per després, quan has servit el plat a taula, mirar la cara de la gent i que estigui contenta amb el que has fet, saps? Vull dir, això omple com una mica... I si surt malament? Tu cuines per treure's pit i pel copet a l'esquena, una mica. Jo només faig les coses per l'aplaudiment. Jo només busco l'aplaudiment a la vida, o sigui, fora, saps? Però ja és això. Jo això ho emmascaro amb el sentiment altruista de cara als altres, però jo internament per dins només vull que em felicitin, jo només... La moixaina. Fas la de, hosti, no, bueno, sí... No, tranquil, Bueno, no és la millor paella que tens. Exacte. No, però fora conyes, sí que és veritat que, o sigui, fa estar content, no? Vull dir que ajuntar gent al voltant d'una taula de casa, compartir un moment així, vull dir, fer una cosa que ja ha estat estona i que la gent ho valori tot plegat, està bé, no? I tu, Arnau? Jo és que si he de cuinar algú, directament ja demano unes pizzas o... És a dir, per tu sol no t'ho corres mai? Per mi, jo faig plats bàsics. I tu en discapacitat gastronòmic? Sí, bastant, la veritat. No tinc gaire ni idea de com barrejar... Diversitat funcional gastronòmica, no? Bueno, podem dir-li com vulgueu, la qüestió serà la mateixa. I el teu plat així és per passar de... Jo, per exemple, m'agrada fixar-me una mica en el tema nutricional, això sí, m'agrada molt el tema nutricional, però el que és plats sobrecuinats, salses, estar 3 hores davant el que seria el fogo abans, actualment seria la vitro, no? No, m'hi nego. Ostres, a mi... 15 minuts i fora. Cuinar amb salses, fer salses, no, perquè de moment no hi he dedicat temps, però a l'hora d'anar a menjar, molt fan de les salses, Sí, jo crec que ja em van parlar un altre dia, però jo si hi ha 3 plats de segon i un té salsa, triaré un té salsa, La digestió pesada com un tràiler després, però afitxem això, No n'aprenc pas. Al cap de... La vedella amb sucasso. Un dia després encara hi ha remordiments intestinals, però jo continuo apostant pel
pel plat en pasta, Doncs jo tornant una mica al nivell nutricional, la meva dieta es basa en saber que en el meu plat ha d'haver-hi carbohidrat, verdura i proteïna, i a partir d'aquí jo jugo pasta, arròs, llenties, cigrons, verdureta d'aquesta del Mercadona o de l'Esclat, realment cap a casa de l'Esclat, congelada, que només l'has de passar per la paella, i un tall de pollastre, un tall jo què sé, de bistec, d'hamburguesa, del que sigui de carn aquell dia. Canvia, entenc que sí. No ha canviat la seva dieta de 18 als 30, o sigui, la dieta podria ser canviat, però el sistema de cuina és crec que igual, si una cosa funciona no l'has de canviar, no? No, sí, entre cometes, perquè els carbohidrats i prou. És que aquesta, jo amb 18 anys... Parlàvem de canvis, clar, hi poden haver canvis de què menges o canvis de què menges però relacionats en una cosa més, com el que deies tu, de calories, etc. Jo em controlo molt més el que menjo a nivell nutricional, però no el tipus de plat que faig segurament és molt similar amb 18 anys, però sí que és veritat que amb 18 anys agafava el pot de pasta i fotia cap a dins i podien sortir 5 plats de pasta allà dins i me'ls cardava tots igualment, Això hi ha una cosa que hem comentat en la introducció i jo pensant-hi així pensant una mica en com ho feia abans, jo crec que gastava molta salsa de tomata de compra, però amb tot, Jo tinc una barra ara, digues. Però molt sèria sobre això. Vosaltres fixeu-vos una cosa, m'atreviria a dir, 95% dels joves universitaris, això, 95% dels joves universitaris consideren que el seu plat estrella és espaguetis a la carbonara. 95%, És que tots, o sigui, del nostre coll quants n'hi havia, saps? Que era la puta merda de bacon de Casa Tarradellas, saps? Amb salsa de marca blanca, o sigui, amb la nata líquida de marca blanca i espaguetis a tot drap, després, saps? Si hi ha un home... 2 quilos amb un preu, amb un plat que sortia per tots costats, tio. Si hi ha un home de 20 anys que diu el meu plat estrella és carbonara, estem parlant de masculinitat fràgil? Estem parlant moltes palles allà a l'habitació, moltes sèries, d'aquestes de Netflix també. Porros també. Porros. Litrones esbravades, o sigui, poc sexe. Jo només diré... Poc sexe. Hòstia, jo només diré... És que a la colla n'hi havia 6 o 7, tia. Jo només diré que era el plat estrella d'en Sam. Gràcies, Sam. Època universitària, en Sam. I el d'en Ferran i en Max, també. En Sam, 2 o 3 carbonares a la setmana, Jo vaig viure un any amb ell i brutal, no? Espectacular. Jo he de dir que la meva dieta es basava en fer pizzas aquestes artesanals, jo li deia artesanal en aquell moment perquè eren pizzas d'aquestes que la massa te la donen feta allà al Mercadona, on te sigui, i tu hi foties els teus ingredients, saps? Jo em fotia allà 80 quilos de formatge, una mica de tomata i jo què sé, aquell dia pollastre, aquell dia no sé què. I era el teu plat estrella amb 20? 18, 19, tot el que va ser universitari, que va ser dels 18 als 20 I tu, Marc, recordes el teu plat allò que treies pit amb 18 de mireu, sé fer això? Tu amb 18 ja sabies fer 4 cosetes. Algun arròs ja sabia fer. Algun arròs ja feies. Clar, i la bolognesa també la tocava, ja havia après com a fer una mica el ganivet, ja sabia tallar com d'això. És que clar, era un alumne avantatjat, Ja més perquè era motivat, perquè ja mirava vídeos a YouTube i de coses i ja m'agradava fer merdes japoneses i així, encara amb resultat lamentable, Però, sí? El sushi no va sortir gaire bé, no? Si de coses marranes, no sé, aviam, què en pensareu d'això, Tu t'agrada parlar de marranades, Molta gent s'escandalitza, però us ho juro que a mi m'agrada molt, Encara t'agrada? Fa anys que no ho faig, és veritat, però ho tornaria a fer. T'agradaria, per tant, encara. Sí, m'agradaria segur, Avui per sopar. M'agradava arròs blanc, sí? al tanto, i una llauna de musclos en escabeig, tot, però així, amb l'oli i tot, Vale. Barrejat, Fàstic. topeo, tio. Sí? De ressaca me n'havia cardat, però quilos, d'això. Però només aquesta... Això i prou, Això i prou. Això i prou. És a dir, no hi afegies oli, per exemple, sal, una no, mica sí, poder. més oli que el que porta l'escabeig, animal, però sí... Ni salsa de tomata, una bomba calòrica, bypass coronari al límit, No hi afegies res més, no? Clar, jo venia ja, en estat vegetal, ja tornava de Mundo i em menjava això i estava a la fina línia de visitar Sant Pere, vull dir, no, molt just, tio. Jo, per exemple, me'n recordo que és graciós perquè quan en tens 18 i així, hi ha coses que fas que et dona la sensació que estàs fent no sé què, com això de la carbonara. Jo, per exemple, si m'emportava a Barcelona llenties de Can Guidic, si posava tomata, ja tenim sopar. Però si jo, en la meva mentalitat de cuiner, si jo anava a comprar unes tires de xoriç al súper i paella i a sobre, per
Per a mi allò ja, hòstia, Ferran Adrià, Tires de xoriç, o sigui, no tallar el xoriç, No, tires, home. O sigui, obrir el paquet i tirar-ho, Sí. Interrompeixo. Totes les coses que són amb tires, a mi, això, tires de bacon, tires de xoriç, això m'agrada bastant. Greixós, això Quan has vist molt la pizza, a mi m'encantava la pizza de pepperoni i el meu toc gastronòmic era tallar ceba en juliana i ficar-ho dins el forn. I vendre-ho com l'enginyer gastronòmic aquest que sembla d'aquesta vida no en té ni puta idea, saps? Li faltava això. Faig un trencament així ràpid i en Sergi tenim una connexió directa. Sí, connexió amb Estats Units. Sí, Indianapolis. I poso el seu àudio, que no tinc ni idea què ha dit, però de menjar. En principi ha d'anar en relació a el que estem parlant ara mateix, que poder ara mateix no tindrà res a veure. I foto, Francesc Rosés. Tinguem 18, 30, 50 o 70, la pasta sempre és benvinguda. S'ha de dir que jo m'he fet gran i he deixat de menjar menys pasta per menjar més llegums, com cigrons i llenties, que estan que te cagues de bones. Faves no tantes, perquè després hi ha molta patanera. Els pets. Tu patanera en tinc amb tots els llegums, menys amb llenties. Amb tots els llegums. Afecten, sí, fort. Però en Sergi també ha dit... Però en Sergi li fa... Jo em centro en el principi, també ha dit una cosa que vale, però clar, una cosa, la pasta evidentment que agrada amb tothom amb 20, 30 o 60, però és que hi poses a la pasta, no suposo. Sí, també jo no en menjo gaire, però, Això que m'has dit tu del barregi, si els sucres i carbohidrats ho entenc tot el no és possible, Us anava a dir... Mira, veus, doncs és una altra cosa, com que jo soc d'una manera, em penso que tothom és així, jo pasta me'n fotria 3 dies a la setmana, 4, 5... Sí, m'encanta, però en menjo menys, sobretot per dinar, per exemple, em fa venir molta son. I de fet migdiada. I per sopar tampoc no em menjo, o sigui, és com cultural de no menjar-ne, saps? Llavors tendeixo a menjar-ne molt poca, saps? I tema sucre així també del vigil. A nivell nutricional la pasta no acaba de ser, no en tinc ni idea, però és molt refinada tot el que és la pasta. En el meu cos ho pots observar, això. No, sí, jo en menjo moltíssima, però jo sé que si has de preferir mai a nivell nutricional entre pasta i arròs, molt millor arròs. Així resumint una mica, ha canviat la vostra manera de cuinar dels 18 als 28? En algun sentit de la vida jo crec que moltíssim. Clar, però més perquè també no és tant a vegades el que cuines, sinó a vegades també com ho fas. O sigui, ara quan et vas fent gran ja hi ha dies de tot, però a mesura que vas cuinant... És que el que per tu serà una merdeta, per mi ja serà això el dia que cuino més, No, però em refereixo... No, coses d'aquestes com a mesura que vas cuinant anar fregant, per exemple. No deixar la pica saturada... Que són coses que també vas madurant amb l'edat, saps? Optimitzar el temps. Que em va emprenyant, saps? Vull dir, una cosa que fas al tomat dels 25 és, per exemple, ja neteges la paella per dins i per fora. Vale. Saps? Perquè el pis d'estudiants... No, jo crec que això ho havia fet sempre, Sí? Guai, jo el pis d'estudiants... Quan ho feia un cop al mes... Ni Déu, perquè a més amb els fogons que anava patinant l'Aldi, que quedava la paella així com... amb aquell taronja estrany de merda, de greix, i ara soc, ultra obsessiu. Jo crec que vaig fer un sopar de Nadal al teu pis i que el títol era Fregits. I hi havia molts de fregits? Tot fregits, crec. Pot ser, de primer no ho sé, de segon tot fregits. Hòstia, parlem-ne, és que són de les coses... Sí, perquè nosaltres fèiem sopars de Nadal allà a Barcelona i, per exemple, en van fer un que van ser galets. En teoria era escudella amb galets i encara estic buscant l'escudella. Els galets. Una sobresaturació de... Tot galets, que va acabar amb una guerra de galets, amb Nesquik i tal, però bueno, això és igual, això per un altre dia. Una altra pregunta, què fèieu amb 18 que encara feu? Una cosa que cuinàveu i que pràcticament no havia canviat res perquè m'agradava com estava, m'agrada i m'agradarà. He de fer memòria. L'arròs amb llenties, per exemple. Arròs amb llenties, aquest mix? Sí, arròs blanc amb llenties. És un mix molt català, aquest? Sí, però és molt típic, no? Es barreja molt. És que, de fet, es veu que la combinació d'arròs i llenties molt bé per... Pel tamany i per la cocció? Les proteïnes, no, a nivell nutricional. Vale. És que no en sé gaire. Això, si arròs i llenties, ho segueixo fent. Passa que, no sé vosaltres, però jo, per exemple, soc molt de cremes i de caldos i d'històries. L'amanida de pasta, també. L'amanida de pasta, molt bé. M'encanta. Veus, és una de les coses que jo encara faig, però perquè no requereix massa... Perquè a mi, per exemple, m'agrada molt una amanida o una pasta així que porti coses, que porti moltes coses. Sí. Per exemple, si jo faig una amanida de pasta, vull que hi hagi cranc, vull que hi hagi olives, vull que hi hagi tomata cherry, vull que hi hagi formatge, vull que hi hagi moltes coses. I no et passa una cosa quan d'això que dius... I amb salsa rosa, que la salsa rosa està infravalorada. Sí, reivindiquem-la, molt bona. A mi m'agrada molt la salsa rosa, però no ketchup i maionesa, salsa rosa. Salsa rosa comprada, de la marca Calvé. No es diu així? Sí, jo n'he comprat aquesta. Sí, jo n'he comprat aquesta. Em passa quan menjo la pasta freda així amb amanida de pasta i d'això, que
començo a prioritzar a menjar pasta perquè em penso que tinc poca barreja i després al final sempre em queda molta barreja. No us passa, a mi se'm passa sempre, I queda aquell cul de barreja. Clar, i has de ficar-hi més pasta. No, te'l menges aquell cul amb cullera. No, a mi m'agrada barrejat, tio. No. Jo a nivell personal, l'arròs amb llenties molt bé, però no, jo amb 18 anys no era capaç ni de fer això. No fotis, tio. No, ni això. Les llenties les venen en pots. No, ja ho sé, però jo no era capaç d'arribar en aquest extrem. No... Per veure si heu avançat molt o no. D'aquesta taula, qui ha que es bulli els llegums? Hòstia, jo no. Jo ho he deixat de fer, però ho havia fet... Ho havies fet? Sí, ho havia fet temps. Això, per exemple, ja és un pas més. Si no, ara no s'hi m'acudiria tampoc. En parella sí, ho havia fet, i és d'això, però si després els congeles, no sé què... Però ho fas també quan tens més temps, saps? Vull dir... Però ho vas fer per què? Perquè no t'agradaven els de compra? No, sí... Per cert, abans he dit Canqui Dic, si ens volen patrocinar, també. Exacte. Igual que Estrella d'Am, sisplau. Fan bona feina, Canqui Dic, no? Sí, està bé. El meu mare compra Can Milio de la canya. A Can Milio de la canya? Té pinta Can Milio que han de tenir Instagram. Hòstia, no ni de conya. Podria ser, em sembla que sí que en tenen. Can Milio! És el típic lloc que xarxes encara no. Hòstia, d'aquestes botiguetes mítiques de tot barrejat. Allà venen... Queviures. Els queviures. No, però venen davantals, carn, el diari, productes de neteja, el diari... Tabac. No, tabac no. Allà a les Preses, que era de queviures, allà al costat de l'església. Tot. Tabac. Tot. Faltava la peixateria. Era bastant il·legal, no, però... No, perquè era un estanc, però... barra queviures. Tu per tenir un estanc has de tenir un permís especial de l'Estat. Ja el devien tenir, però eren les dues coses. Això de coure llegums, i abans l'hem tallat amb ell... No hem dit el nom del lloc, ni mira. Perquè tenia temps i perquè m'agradava. A més, davant de l'església de les Preses hi ha molts llocs on veuen. Hi ha molts. No, volia dir la de Castellfollit. Joan, perquè volia, perquè en realitat hi ha coses que si vols canviar de la tònica has de fer-ho perquè vols, perquè la vida moderna dona moltes facilitats per... Segona pregunta. Ell s'ha quedat en mitges, de les coses que cuinava abans i ara, no? Digues, Arnau, o puc fer la segona pregunta? És que segurament podries fer la pregunta perquè la... Què hi poses a la pizza que abans no veiem? Jo ara tinc la pizza precuinada, ja no faig ni l'esforç de cuinar. La pregunta, amb 18, en una setmana, quantes pizzas podríeu haver menjat? Hòstia. Quants dies pizza? Jo no n'havia posat, per exemple. Jo tampoc, jo podria dir 4 màxim la setmana que més, Hòstia, 4 de 7? No, 4 dies no, 4 pizzas, dic. Bueno, Déu-n'hi-do, també. Què vols dir? No t'entenc. Sí, haver-ne menjat, per exemple, el dijous, el divendres, el dissabte i poder de ressaca el diumenge. Potser... És molt. Potser, sí, segur. No ho sé segur, clar, no tinc proves. Jo màxim 2 o 3, Home, tant de 2 o 3 a 4 tampoc és una exageració, saps què vull dir? I tu, Arnau? Jo penso que un parell de... El que més... Potser una setmana més espectacular, allò que sorties de festa cada dia, poder sí que en queien 4 o 5. Hem arribat a la cinquena. Però ja veu d'escandalitzat. No, però estem parlant d'una setmana excepcional. Clar, una setmana gaucho. No, aquella setmana que eren les festes de l'ODG i sorties cada dia i quan arribaves et foties una pizza perquè estaves molt... I cada dia pizza. I ho amplio una mica més. Pizza barra plats precuinats. Hosti, veus? N'abusàveu molt dels plats precuinats? El Bonari el fitxava fort, El Bonari a bons plats precuinats, Sí, en el seu moment, ara em sembla que no tant, però en el seu moment, hòstia, bé, Jo perquè, per la cultura gastronòmica que segurament he rebut, els rebutjava una mica, però sincerament jo crec que podria menjar tot sovint plats cuinats i crec que no me'n cansaria. Passa que... No sabria com definir-te el gust de les coses fetes a casa i el gust de les coses comprades. Tu, què t'està fent allò del temps? Jo volia fer una pregunta. Sí, digues. Aquell està fent allò del temps. Aquell que no sabem qui ets tu. Perquè l'he vist de reull, Daniel, no t'enfadis. Digues. La cosa més sofisticada que heu cuinat. Més sofisticada? Sí. Jo quedo un ridícul, digues. No ho sé, ja tampoc. La cosa més sofisticada que has cuinat. És que penso que no he cuinat mai res, o sigui, sofisticat. Digue-ho tu. Exacte, digues tu i a partir d'aquí... Hòstia, no ho sé, a casa... Peus de porc n'has fet, tu? Sí, peus de porc amb gambes, sí, no, aquesta aquí saps que... Amb gambes. No, sí, vedella amb voler... Sí, tot això ja s'ha tocat, perquè s'ha hagut de practicar també per treballar, però... Canelons? Feina ultra, Molt difícil? Clar, has de fer el guisat, després encara l'has de trinxar, l'has d'encanelonar. Ja, molta feina. I fer la beixamel i tot plegat, i això al tanto, força... El pròxim cop que la meva tia no em faci havia d'agrair més, no? El resum és que És que ara se m'acudeixen moltes coses. Quedarem una mica més llarg el podcast aquest. Sí, va. El tema de 18 a 30, per exemple, el 18 no m'agradaven les carxofes i ara me les cardo pel cul. Sí, exacte. Pel cul i obertes en flor, Entren i fan així, no? Sí, exacte. Sobren a dins. Jo és que amb 18, com que m'ho pagaven tot, al final
poder la vida a Girona no, però si no, al final t'anaves a dinar o a sopar a casa els papes i era barra lliure. Poder menjar millor que ara, a nivell de... Estem parlant d'involució. Duríssimes declaracions. Poder menjar millor que ara... Això és un bon clip, En el sentit de... Te'n vas a sopar ara fora i, hòstia, pagar 50 euros per un menú, doncs fa molt de mal. I llavors, si t'ho pagaven els papes, doncs en lloc de 50 podem fer un de 80, no? Però... Ja. diferent. Sí. A veure, més coses que... El plat més guarro que has menjat, tu ja l'has dit. Tu Arnau, en tens un plat allò molt guarro que t'agradi o que t'agradés en el seu moment. Perquè en època d'universitari, amb ressac i així, fas coses d'aquestes. Hosti, jo guarro, és que tampoc sé ben bé què podria ser, però suposo que hamburgueses d'aquestes... Això també s'havia fitxat. Cuinades, però rotllo, posar-ne dos amb 25 salses sobre formatge i ja està, perquè no hi ha amanides i aquestes coses, això no es toquen. En el teu cas, el guarro i el gordo va bastant relacionat, no? Bueno, jo sí, ho relaciono bastant, no? No, però jo què sé, hi ha gent que fuet amb xocolata. Va, no però sé, això, coses així. per dinar això, però... No, per berenar o que sigui. Un vale. plat o alguna cosa que tu... Quan estava pensant una cosa, no guarra, però sí molt rastrera, al tanto això, perquè em donava per fer 3 àpats, demanava el pato de Pequín, que era el xinollar sardellol. Tenien un menú per 9,80 i hi havia entrant primer, segon i per tal, i t'ho portaven a casa. I havia anat amb tu una vegada, sí. Boníssim, tu. Agafava l'arròs i el demanava com amb molta salsa, val? Llavors jo bullia arròs blanc, i al tanto això, i anava barrejant arròs blanc amb l'arròs del xino per estirar-lo de tal manera fins que arribés al límit de que no tingués gust de xino. Val? I llavors menjava dilluns, dimecres i divendres i clar, m'havia sortit superbarat o superbo de gust i jo l'estirava amb arròs blanc, o sigui, tàctica full rastrera. És rastrera, però jo crec que és bastant bona, no? És bona. És bastant bona. Hauríem de començar a plegar, no, això? Sí, per acabar... Tu no ho has dit. Una cosa així que més marrana. No valen tàpers de la mà, És que jo soc molt d'abusos, però és que no són coses que cuini abusos. És a dir, jo què sé, em puc fotre mig pot d'olives o coses així. Coses salades me'n puc menjar moltes. M'esperava un pot de Nutella. L'Amy Winehouse de les addiccions, el tio. Mig pot d'olives, ho diu. O un, tio, o un. Ojo. No, coses... Ostres, hi pensaré, però crec que no. El que us volia preguntar abans d'acabar, pels que estan ara començant a la universitat, una cosa que dieu fàcil, bona, que a nivell nutricional està més o menys bé, una cosa que recomanéssiu, allò... Hosti, això el que ha dit ell, jo també, ara pensant en perspectiva, el tema de la verdura congelada i coses així que passen per la pell amb un tall de carn, bé nutricionalment i surt del pas fàcil i no és gaire car, Hem de tenir en compte que la verdura congelada està ultracongelada, o sigui, perd molt poques propietats. En perd, evidentment, i no és el mateix que en el mercat o el que sigui, però perd molt poques propietats. Llavors, si no t'agrada allò de tallar la verdura, anar al mercat, que és un pal, agafa verdura congelada, que vulguis o no, et salvarà, et servirà i... No parles d'hortalisses, no, però? Sí, qualsevol tipus de verdura. Sí, perquè, hòstia, els enciams, per exemple, són molt dolents. No, això no. Les tomates són molt dolentes. No, això no. Però no es pot congelar l'enciam. Sí que en deus trobar de congelat, no, l'enciam? No crec. No, l'enciam no es congela. Jo parlo ja de verdura en general, que pots cuinar, que pots bullir, per exemple, l'enciam no el bulleixes. Bulleixes? Bulleixes segur que no, però el bulls. Això sí. No, l'enciam no, perquè l'enciam és 100% textura i si el congeles se'n va tomar pel cul, no pots pas congelar. Estaves parlant de coses com espinacs, no? Sí, espinacs, mongeta... Els espinacs estan molt bons. Fins i tot... Bueno, va, això ho calleu, va. El silencio vence el miedo.